a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots, a tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Forçut, això et queda tort. Pagès, compta amb el martell. Vigila l'escala, poca traça. El gran barrufet sempre diu que la feina s'ha de barrufar. Menys xerrar i més barrufar. Ja ho veuràs quan ho digui el gran barrufet. Gran barrufet! Gran barrufet! Inventor, aquesta roda hidràulica teva és una idea barrufadora. Podrem moldre el gram més de pressa que mai. Gràcies, gran barrufet. Demà a la tarda, sens falta, ja la podrem fer funcionar. Escolteu, quan jo digui ja, aixecarem l'eix tots alhora. Som-hi! On és el somiador? Ostres, hi deu haver barrufets al barrufespai. Si n'hi ha, segur que també els agradaria comunicar-se amb nosaltres. Somiador! Un extra barrufet em crida. Soc aquí, soc aquí. Somiador! Oh, hola, forçut. Vinga, desvetlla't! Hi ha feina per fer! Hi ha d'haver algú allà dalt. N'estic completament segur. Somiador, però cap on vas ara? Deuen ser com els barrufets. No ben bé iguals, potser, però una cosa per l'estil. Somiador! Ai, somiador! Au! Auxili! Però què coi barrufes? A l'espai exterior segur que no hi ha vida, somiador, però aquí sí que n'hi ha! I ja seria l'hora que comencessis a tocar de peus a terra! Ai, com deuen ser per això? Potser se'ns assemblen. Oh! Alça! Això s'ha de veure! No hi ha cap senyal de ningú enlloc. Val més que me'n torni. Oh, guaita! Què deu ser això? Esclar, deu haver vingut del barrufespai. I si pico? Hola, que hi ha algú? Oh, ja veig que no. Quins acudits que tinc. Oh, extra barrufets. Oh! El que té, glu, glu, glu. Oh. Ah! Glu, glu. Abibilla, gle, gle, gle. Barrufets, n'acabo de veure On era, somiador? Fa estona que ens hauries d'estar ajudant a portar aquest eix. Però això és més important. Acabo de barrufar un visitant del barrufespai. Un visitant del barrufespai? És veritat, l'acabo de veure. Anava cap per avall i era una cosa així. Forçut, te l'ensenyaré. És allà al bosc i... No puc perdre el temps amb els teus romanços, somiador. Fes el favor. Però si és veritat, ha passat de debò. Gandul, m'has de creure. Escolta'm. No s'enamoreixi. Presumit, n'he vist un. He vist un extra barrufet. Mira'm bé, com quedo millor, somiador, de perfil o estic millor de cara? Presumit, he vist... Deixa-ho córrer fora. De fet, de totes dues maneres estic molt guapo. Barrufet, tu creuries que he vist un visitant de l'espai? Ja m'ho imaginava. Té, és per tu, una sorpresa. Té, una sorpresa.
Llança'm el tornavís, Barrufet, sisplau. Ukite, ukato, akutake, glu, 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 abitake. Gràcies. I ara la serra. Abitake, utake. Gràcies. Ostres, això és millor que haver d'anar pujant i baixant per l'escala. Ei, inventor, que vols que t'ajudi? Sí, poca traça. Omple'm aquest pot amb greix per l'eix. D'acord. Ja te'l puc deixar anar? Ja pots. On és tothom? No veig res. El topall de l'eix? On és el topall de l'eix? És la peça més important. És això, inventor? Ho era, poca traça. Ara n'hauré de barrufar un altre. Ha baixat del cel, gran barrufet, i ha sortit un extra barrufet tot platejat i penjava cap per avall d'un arbre. Això resulta difícil de creure, somiador, però vindré al bosc amb tu fins al lloc on dius que has vist aquestes coses. Ah, gràcies, gran barrufet, gràcies. Avinyako, glu, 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 tiraco. És a l'altra banda d'aquestes mates, gran barrufet. Ara no ho entenc. Si era just allà. I ha fet un gran forat al terra. Mira, somiador, no vull pas que t'ofenguis, però no veig res enlloc. Però jo ho he vist, gran barrufet, i ha baixat del cel, segur. Potser ho has somiat, somiador. Ara he de tornar i ajudar el forçut. Ah, hola, barrufet. Qui ets, tu? Pensava que coneixia tots els barrufets. Avinyako, ureke. Oh! Gran barrufet, l'he trobat, l'he trobat! Gran barrufet! Glu, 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 ayuraco. Gran barrufet, l'he trobat! Veniu-lo a veure! Afanyeu-vos! Ho veieu? Potser has treballat massa últimament, somiador. Gran barrufet, m'heu de creure! No és cap barrufet, és un... Digueu-li, sisplau! Et barrufaré un tònic quan haurem acabat la roda hidràulica. Però... Auyenikianiko, glegle. Auyenikianiko, glegle. Vols que t'ho digui? Si és per mi, ja pots guillar. No et vull tornar a veure mai més. Gigi, gigi, no frendi, gigi. Gigi, gigi, no frendi, gigi. Tu busca per allà, poca traça. Ha de ser una fusta ben recta i prou forta per retenir l'eix. Entesos, inventor. Busco un topall per l'eix, busco un topall per l'eix... Ai! Guaita! Quina branca tan estranya! Però és recta! I forta! Ei, inventor! Ai, mira què he trobat! Què és? Servirà? No ho sé, no havia vist mai res com això. I ho podrem fer servir de topall de l'eix? Doncs em penso que sí. Va, perfecte. Ja està, gran barrufet. Obre la comporta, forçut. Què passa? No hauria de girar tan de pressa. Mireu, resplendeix. Inventor, què has posat perquè fes de topall de l'eix? Doncs no n'estic segur, gran barrufet. Una cosa que no havia vist mai abans. Doncs sigui el que sigui, val més que ho traguem d'aquí ara que encara podem. Què farem ara, gran barrufet? Seguiu-me, barrufets, de pressa! Segur que l'he vist. Diria que l'he vist. Caram, quin vent que s'ha aixecat tot d'un plegat. Barrufoines! Oh! Els pastissos! Els pastissos! No suporto les maduixes! No suporto els barrufegers! No suporto els pastissos! Barrufets, no estem segurs aquí. Ens hem de refugiar a les coves. Correu, barrufets, correu! Vinga, somiador, afanya't! Gran barrufet! Ja us tinc, gran barrufet! El resplendor. L'he vist en alguna altra banda.
Haurem d'esperar que passi la ventada, Barrufets. I què ho fa que la roda s'hagi posat a girar tan de pressa, gran Barrufet? No ho sé, Barrufeta. Només espero que el poble sobrevisqui a la ventada. Jo sé com aturar-ho, gran Barrufet. Somiador, on vas? Ostres, pobre somiador! La resplendor d'aquella peça l'ha fet somiar despert! No el podem ajudar amb aquest vent. Hem d'esperar i tenir confiança. Ets aquí. Ens has d'ajudar. El vent està destruint el nostre poble. En què cuine, gle, cuin? Hi ha una cosa que brilla a la roda hidràulica. Sembla una peça del teu eriçó volador. Cui, cuinare, cuili, core, gli. A la roda hidràulica. Allà. Ei, anacare, gli. El vent ja es calma. De pressa, hem de buscar el somiador. Abanacare, poalibi. Vigila! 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 Cuili, anacasari, cui. No es mereixen. Uquete no que estuique. Gle. Adéu, espero que tornis algun altre dia. Em penso. Ai, somiador, ets tan valent. Com t'ho has fet per aturar la roda? Doncs, per ser-vos franc, no l'he aturada jo. L'ha aturada l'extra Barrufet. Ja hi tornem a ser. Vinga, va, somiador. Això ja comença a avorrir. No suporto l'avorriment. De debò que ha anat així. És veritat, és veritat. Renoi, no hi ha ningú que em cregui, a mi. Jo et crec, somiador. De debò, gran Barrufet? Sí, almenys crec que és possible. Adéu, amic! De fet, sí que m'ho crec del tot.